Apreciat Ramon, la pregunta no és... És aquí on es folla per la virginitat? Qui és l'últim? No sempre els últims seran els primers. Del cardà, ni molt parlar, ni poc actuar. Tita dreta, no creu en Déu, i et tornaràs ateu. Pensa que quan a baix truquen, a dalt no hi són, perquè on hi ha pèl i alegria, però també molta porqueria. On hi ha mata i a patata, però si una xona calenta vols trobar, no la busquis al forn, que no n'hi ha. Tots els pecats del piu Nostre Senyor se'n riu, i els de la figa ni se'ls mira. T'has de controlar si els collons et fan bossa i la tita et fa ganxo. Ai, si t'enganxo! Pensa que a la dona i a la guitarra hi ha que trempar-la abans d'usar-la.